Benvinguts a la 7a edició del Factor Humà, del Premi Factor Humà Mercè Sala, en aquesta edició dedicada al humor. L'acte d'avui tracta de tot el que és les noves mirades i perspectives que l'humor ens pot donar en el dia a dia i com intentar convertir l'humor en actituds positives a la feina. Una anècdota que ve del professor Muhammad Yunus, que és el Premi Nobel de la Pau de fa uns anys, i que va escriure un petit decàleg sobre els principis que per amb ell havien de fonamentar allò que ell en diu l'empresa social. I al final d'aquesta llista de 6 principis, a mà n'afegeix un setè, i ho va escriure en anglès ell, do it with joy, feu amb alegria. Gràcies a l'humor, quina obvietat que diré ara, podem desdramatitzar qualsevol situació laboral, personal, podem ser més empàtics, podem ser més receptius. Per això jo avui us vull parlar dels beneficis de l'humor. I quan avui parlo del factor humor, parlaré d'intentar veure cada situació en clau positiva. En definitiva, veure sempre el got mig ple i no mig buit, medio ocho, si no enteneu el català. I és que sembla que genèticament podem tenir una tendència a veure les coses una mica malament. Sempre veiem el problema. Clar, aquesta mena d'enemic que portem dintre, a més som catalans, sempre hi ha alguna cosa que falla. Us diré que sempre amb el somriure podem arribar una mica més lluny i que hi ha una pàgina web que és molt maca, curiosament la meva, sergimas.org, que té una frase extraordinària. L'optimisme soluciona la meitat de cada problema. Fa uns dies, justament, aquesta fundació va organitzar un concurs d'acudits relacionats amb l'entorn laboral i es va fer a la parada de metro de Diagonal. Bé, això és una empresa que vol promocionar la integració i contracta uns caníbals. I li diuen, sobretot, sisplau, no es mengeu ningú. Van passant les setmanes, i al final els reuneixen i diuen, a veure, ens ha desaparegut una secretària, sisplau, algú s'ha de menjar tots. No ha sigut ningú. Marxen i el jefe dels caníbals pregunta, a veure, qui ha sigut el que s'ha menjat la secretària? I un tímid fa, però a veure, portem tota la setmana menjant directors i tu t'havies de menjar la secretària. ¿Por qué tenemos que intentar enfocar a la tristeza? No, tenemos que mirar una forma, ¿verdad?, que es positiva, que nos abre nuestro corazón y sentir nosotros mismos más alegre, más contenta. ¿Y por qué enfadar tanto? Sí, mal humor, agresividad, celo, envidia, orgullo, todos son que parece que estás protegiendo tú mismo, pero a hora de la verdad pierde tu paz mental. Sí, si tú estás enfadado, mal humor, tus amigos, amigas también no acercan a ti, ¿sabes? Imagineu-vos qualsevol situació històrica, social, dramàtica, i segur que hi trobareu un escape, una sortida o una lluita a través de l'humor. La pau puja per l'escala i la guerra puja per l'ascensor. Aquest dibuixant, uns sicaris del president sirià el van agafar pel carrer i el van tostar. Li van pegar, li van trencar les mans amb l'esperança que així el callarien. Què és el que va fer Ali Ferzat? No sabem si ell o un amic seu. La seva resposta va ser aquesta. És a dir, ni tan sols deixant-lo d'aquesta pinta no van aconseguir que callés l'humorista. En fi, sí que hi ha individus, com us deia, que tenen sentit de l'humor, tot i que estiguin en el poder. I una de les persones que sí que en tenia era Mercè Sala. Era una persona que imposava, però quan t'hi acostaves, i la gent que ha treballat amb ella ho saben perfectament, tenia un gran sentit de l'humor i per ella l'humor era molt important i per això estem aquí, per això estem parlant que l'humor pot ser una via molt important per fer millor la feina. El jurat de la 7a edició del Premi Factor Humà Mercè Sala ha decidit per unanimitat premiar Amat Immobiliaris. Demanem a Joana i Imma Amat, codirectores
codirectores generals d'Amat Immobiliaris que pugin a l'escenari. Amat és una empresa immobiliària amb 67 anys d'experiència al sector immobiliari, formada per un equip de 66 persones que ha estat capaç de sobreviure i créixer en un sector tocat de ple per la crisi. Mereix el premi pels valors, l'estil i la cultura que han creat. És un premi que ens fa especial il·lusió. Per nosaltres, per Amat, els valors són, primer, la integritat, que per nosaltres és saber en cada moment què podem fer i què no podem fer. Tenir clar les ratlles vermelles. I ho sabem nosaltres i ho sap la nostra gent. La següent cosa és la coherència. La coherència entre el que nosaltres pensem i el que fem, entre el que som i el que diem. Altres valors que per nosaltres són molt importants, la perseverança. Alguns ens diuen que som resilients, segurament. També la prudència, però acompanyada amb la capacitat de prendre decisions arriscades en moments molt puntuals. Altres són, per exemple, la disciplina, però acompanyada de la flexibilitat per adaptar-nos als canvis, que n'hi ha molts en el sector. També la generositat i l'austeritat. Nosaltres hem tingut una obsessió, fer-ho diferent, ser diferents. Un altre dels nostres pilars ha estat el tenir una visió en gran. Nosaltres diu, pensem en gran. Som una empresa petita, però sempre hem pensat en gran. Volem promoure la innovació en el nostre funcionament, en la nostra relació amb la ciutadania i per a fer-ho, a més d'aplicar, si podem, sentit de l'humor, posem a les persones en el centre. Quan la vida et dona una bufetada tan gran per la malaltia de teva o d'algun ésser estimat, tens dos camins, enfonsar-te o caure i tornar a aixecar-te per afrontar aquella situació de la millor manera que puguis. I l'humor és una eina fonamental. No oblideu tenir un nas, quan vinguin moments dolents, poseu-vos el nas vermell. Gràcies. Que viva l'humor!